Porreres, un poble que molt sovint Rodamont visita. Avui ens trobem aquí, a l'Avinguda Bisbe Campins, en l'Ajuntament de Fons, i hem vengut per veure com celebren, com cada principis de juny, celebren la seva fira de supercot. Així que vinga, aquí estem a Porreres i anem a veure els supercots. Benvinguts. Programa patrocinat per Tecnicars, concessionari Suzuki. La bellesa de Porreres, així que m'ora, mos dirà un poquet, mem, què és el que poden trobar avui en aquesta visita que hem fet? La veritat és que jo m'he sorprès perquè he acabat de començar la volta ara i és increïble els productes que hi ha, que tenen Ubercoc. Just darrere nosaltres aquí hi ha una cervesa artesana que està feta amb Ubercoc. Sí, sí. Dic, i per ser la provada i és boníssima. Sí. I també hi ha coques dolces d'Ubercoc, confitures, tapes salades que tenen Ubercoc, bé, armoles de les coques, com sempre, bé, Ubercoc de tota classe, perquè encara que n'hi ha poquets ara, justament, en aquest, encara no han arrencat amb força, però sí que ja n'hi ha bastants i són molt guapos. També veiem, així és que veiem tallers, veiem exposicions, sí. Clar, no només veiem Ubercoc per menjar, sinó veiem altres coses. Sí, hem fet la mostra de xepar Ubercocs de nins, ara començarà el concurs per més grans, a l'exposició i un vídeo també relacionat amb el món de saquer, que val la pena veure-lo perquè explica un poc com se fa aquesta feina, no de sacar Ubercoc i després es porta-lo a l'estranger i bé, i després haurà, com no, Ball de Bota també, que és una cosa molt nostra, d'una associació de Porreres, que és l'Estol Porrerenc, que ballen beníssim i convidar beníssim. Tothom que acabi de fer la festa amb una bona ballada. Els hem vist més d'una vegada a l'estola, sí. Efectivament. Per cert, fins i tot la bellesa avui se m'ho ha posat un vestit que diu bastant. Sí, la veritat que ha estat sense bola, però sí, però és que un Ubercoc més. Vaig integrada en l'ambient. Per cert, sí, és que t'han vist fent fotos, no? Sí. Què feies? Sí, és que m'agrada molt perquè les fotos de Ubercoc donen un llum especial, no?, les fotos, i queden molt guapes, i m'agrada molt aquest dia, pues, aprofitar per fer fotografies, guardar-les per l'arxiu de l'Ajuntament, i, com no, demà ho penjarem a les xarxes socials perquè tothom els pugui veure i pugui veure el que fem en el nostre poble. Mm-hmm. Vull dir, aquesta fira també té un sentit i és promocionar els nostres productes, la nostra gastronomia, les nostres tradicions, perquè Ubercoc és també tradició i cultura del nostre municipi, i volem que tots els pobles de Mallorca pues, ho coneguin. Per cert, si és que nosaltres ara quedam en la fira de Ubercoc, sé que la bellesa després tornarà, però ara te'n va a fer una altra feina. Sí, avui me toca casar una parella de Porreres, que també és un honor per jo per participar en aquest tipus d'actes. Ara aniré a casar-los i després tornaré a acabar la festa aquí. Idò, moltíssimes gràcies i feliç matrimoni. Moltes gràcies i sobretot gràcies per haver vengut i donar a conèixer tot el guapo que té el nostre poble arreu del món. Gràcies. Tecnicars, concessionari oficial Suzuki per tota Mallorca. I efectivament, un dia com avui, els negocis que se dediquen a l'alimentació de Porreres treuen els seus productes i tots fan qualque cosa d'Ubercoc. En Miquel Segura no té negoci a Porreres, però sí que és porrerenc i és pastisser,
amb una pastisseria bastant reconeguda, molt reconeguda a la ciutat, en el carrer General Riera, és així, no? Allà mateix estem. Encara me'n recordo quan te visitava jo. Sí, fa estona, fa 26 anys ja que hi som, quasi allà. Efectivament. I anem a veure, malament no tinguis negoci aquí, sempre t'hi veiem el dia de la Fira Supercoc, no? Correre sempre m'estira i els porrerenys que m'estimen molt. Cap duit avui aquí, veiem les típiques panades, les corcarrois... Panades i que això no té Supercoc, que és el normal. Ara, els cremadillos, doblegats... De crema, no, doblegats no, llengos. Perdona. Aquests són de crema, però aquí en tenim d'Supercoc. Això és un crumble de poma i Supercoc, amb un tot de canyella i gingebre. Això són llengos de merengue italià amb Supercoc. Això que ha d'anar allà baix també, efectivament. I a damunt. Això és la coca... La nostra coca i la nostra encimadeta. Exacte, i la nostra encimada d'Supercoc. I què tal? Com respon la gent? Molt bé. M'ha sorprès perquè han vengut a les 4, jo em pensava que amb aquesta calorada, amb aquest sol, i han començat a venir sobretot estrangers, que sabeu que donen un altre horari, els estrangers els agrada el sol... I a les 5 ja sopen. Sí. Avui s'hi han posat a les 4. I s'ha posat a tope, que no me donaven... No me donava temps a treure el gènere. No, de fet, veiem la queixa. La queixa que no se pot ni tancar. Perquè té Espanya espanyat, però... Tranquil, a Montoro no me'n miri, no passis pena. Miquel, que acabi d'anar bé la fira, ja que ha començat bé, que l'acabi bé. Moltes gràcies. A tu. Content de veure't. Tal com m'ho ha dit la bellesa que hi havia, aquí estem amb aquest taller de Teu Barcoc, de gent jove. Ara veurem aquest lloc, que el veiem... Oh, pots xerrar? Sí. Com te dius tu? Joan. És porrerenc? Sí, de Porreres. És la primera vegada que t'haies un barcoc? No, fa un parell d'anys ja. No, ja se nota ja, perquè em fa de via. Sí, m'agrada molt ja el barcoc. Qui és aquesta que t'aconsella? Una dona, que no és Margalida, crec. Sí. T'està aconsellant de com fer-ho. Claro. Sí, m'ajuda. Perquè els anem d'ensenyar. Ara, que va, com se diu això? Un apost. Un canyís. Un canyís, efectivament. Que va amb un canyís endurant un altre. Espera. Hi ha molta gent. Així mateix. Això m'agrada, però que hi hagi gent. Efectivament, això vol dir que la gent jove s'involucra. Això. I que aquesta fira, quan jo vengui d'aquí 40 anys, que hi seré a fer-la, trobaré gent que me podrà dir com. Trobareu gent. La teva família... La teva família és de la pagesia o no? Sí. Volta ben lluna, volta ben... Així, jo mateix, així. Te segueix insistent. No, Margalida. Margalida, no. No. Si no n'aprens amb ella, no n'aprendràs amb ningú. Volta ben voltat. Aquesta dona. Així. Volta, ben voltat. Volta, ben voltat. Clar. Res, Joan, això sí, no concursau. No, és un taller que... Diferent que els majors, eh? Sí. Molt ensenyen. I ara te segueixen aconsellant. De totes maneres, jo veig que ho fas bé, Joan. Sí, crec que sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Siguem majors exigents. Si deia millor de gent, clar, però per cansar molt d'any. I els estudis com van, Joan? I bé. Sí. Cert, una cosa, quina edat heu de tenir per poder estar aquí? A partir de quina edat ja han de passar en el concurs, si volen? De l'edat que vulgui, no? Ah, sí. L'important és que siguin joves. Sí, que siguin joves. I jo no puc. També. Gràcies, Joan. Hombre, és que si deim bé... Oh, no, arribarà d'en fora, tu. Això. Però no tots són obercots, perquè aquí veiem en Pepi, tocant i anem... Hola, Pepi. Hola, què tal? Buenas tardes. Ho han dit bé, no? Pepi. Sí, va bé, així. Anem a veure, veiem molt d'utensilis aquí, guinevant, navalles, trinxets... És tot fabricat vostre o no? No. Aquest no. Si te sent més còmode xerrant en castellà, què problema, Pepi? Ah! No passis pena. Sí, sí. Però m'entens? Sí, sí. Idò, vinga. Anem a veure, tu m'ho deies que hi ha coses...
que comprau, especialment Albacete, evidentment, que és dins... Bueno, oh, no. Un poco sí, però sí. No, ahí de toda España, tengo de toda España, sí. Però també hi ha coses fabricades per vosaltres, per qui? Bueno, mi suegro nos fabrica las de cuerno y mi marido, pero esto es a veces en vacaciones vamos y mi suegro nos hace mucha cosa también. Però no viviu d'això només, eh? No. Si podria viure o no? Sí. Sí. Se podría vivir, claro que sí. Lo que pasa es que nosotros no hacemos nada más que ferias, no nos dedicamos a mercados, no tenemos tienda física, solamente ferias. ¿Es la primera vegada que veniu a la fira de Supercoc? No, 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 ya hemos venido más veces. Clar, a més, veniu una cosa que va, s'adapta molt bé a Supercoc, per tel·lo, no? Per pelar, no? I quins sí. altres mercats o quines altres fires feis? Todas las que hay en Palma, o sea, en la isla. También vamos a Ibiza, Menorca... Ah, sí? Sí, sí, sí. Está sí. bien, está bien. ¿Y qué tal por Ibiza y Menorca? Va bien. Bueno, bien, bien, sí, sí, sí. Lo importante es que hagi gente a una fira. Es lo importante. Y si hay gente, puede ser que compren. Puede ser que compren. Si no hay gente, menos posibilidades, exactamente. Muy bien, Pepi. Y de res. Te dejan que acabis de montar el vostre, la vostra parada, que hagi sort. Muy bien, muchas gracias. Venia a la fira de Supercoc i no tenien esperança mort en nosaltres, com se sol dir, és el mateix que anar a Roma i no veure el papa. Esperances així. Es... Tu no falles, eh? Home, és que l'estimen tant de Supercoc que hem de sempre donar la cara i Porreres som qualque cosa dins el poble, diríem, els porrerenses, no, i a més, allà on tu fas feina, evidentment, estàu obligats. Exactament, no, eh? Sempre va, la cooperativa va néixer gràcies al Supercoc i de Montell s'ha fet molt de fort i hem d'anar seguint la línia i marcant camí. Estic segur que ho hem explicat més de mil vegades, però bé, digue-mos quines tres modalitats d'Ubercot tenim aquí. Guany, el primer Galta Roja, que ja és una flor, bé, és una flor perquè ja són els primers, i teòricament començaran la setmana que ve o l'altra, però enguany tenim aquest abans. Aquesta és Galta Roja. Que és o Galta Vermella, que és el típic de Porreres, Sotòton, el que té espinyol dolç, és que té aquest aroma tan especial que ens fa que sigui tan característic del nostre poble. Perfecte. Aquesta és Canino, que és el que en tenim molt. Aquesta és una varietat que cada any produeix, és molt gustós, el fem a la seca, el que li dona aquest gust tan agradable, i són molt dolços i molt bons. I és el que més crida l'atenció, manco el més gros i té el color molt viu, no? Aquest és gros i viu, i a més té moltes possibilitats, perquè el podem fer sec, el podem fer confitura, el podem fer amb potets per posar damunt les coques, té un ventall de possibilitats molt grosses. Aquest és el que s'emplea per les coques. No? S'emplea, normalment empleem aquest, i llavors també hi posar diríem, té molt ample ventall de coses, però sí, coca i sal amb aquest, o es queda de temporada, però qui congelen, qui conserven, normalment és aquest. I després tenim aquest? Aquest és un nou, que és un Mirlo Blanco, és una nova varietat, perquè normalment té rojo calde, però ja ha arribat en el cap. Però també s'ha conreat a Porreres? Sí, sí, tot això és fet a Porreres, els nostres socis, i fan aquests productes tan bons. Teniu qualque novedat enguany que no tinguéssiu l'any passat? No, tenim els mateixos productes que l'any passat, tenim les confitures. L'heu fet enguany, no? Quin temps fa que està fet aquest? No, està fet l'any passat, però som de Galta Roja i m'ha de fer una partida molt petita, però bé, com que avui és un dia de fira, doncs hem trobat aquest dia oportú per treure-los. Ah, perquè ha de ser l'any passat, perquè la recollida de Supercoc, quan ha estat? És aquesta varietat. No, penso que aquests són els primers que han arribat flora... Per tant, no ha de tenir confitura encara. No, no, no. Aquesta, i van fer una edició molt limitada l'any passat i ara trobar que era el dia oportú per vendre-la. Ha estat bona la collida d'enguany? No, fluixeta, molt fluixeta. Sí, per què? Per molt del tema de les aigües. Les aigües de desembre, molt varen... Les inundacions. Les inundacions, i en el gener, pues, que era quan tenia la floració, pues, llavors va quedar més afectat. I a més aquí, Porreres va ser el municipi més afectat de totes les illes. Vàrem estar molt afectats, vàrem estar incomunicats, i va ser una situació bastant delicada. Hem perdut molt d'arbres enguany, hem segut de les inundacions, perquè tot allà on s'aigua ha quedat embassada durant 15 dies, sobre que ja va passar malament. I
han tingut moltes baixes d'arbres. Això sí que és considerat una part negativa, és una part positiva. Els recursos hídrics que s'han augmentat, diríem, com que el nostre ubercoc ha fet a la seca, els arbres hauran arrelat bé perquè aquesta frescor de l'aigua i tot s'ha necessitat. Molta d'aigua. I l'any que ve confiem que tinguem una bona producció. Si no hi torna a haver inundacions. Esperem que no, que duem molta de feina. Molt bé, esperança. I de, si la recollida d'enguany ha estat dolenta, el manco que aquesta fira vagi bé. Això mateix, beníssim, moltes gràcies per estar amb nosaltres i gràcies per venir a la Fira de Porreres de Supercoc. I ara tenim amb nosaltres la Margalida Palerm, regidora de promoció econòmica, que evidentment és la regidoria la que ha duit el pes d'organitzar aquesta fira. És així, no? Sí, és així, juntament amb la cooperativa agrícola de Porreres, que és la que també és una mica l'alma mater d'aquesta fira. Ja han xerrat amb Esperança, molt ha explicat tot com funciona els ubercots, amb una paraula, en sap molt l'Esperança d'ubercots. Molt, fa molt d'any que ets el gerent de la cooperativa i moltíssim, en sap molt. Anem a veure, Margalida, aquesta és la segona fira que tu estàs al capdavant d'aquesta regidoria. Supos que ja l'experiència t'ha fet anar més tranquil·leta que la de l'any passat, o no? Sí, el format que hem seguit ha estat semblant en aquests darrers anys, perquè funciona molt bé i no hem volgut de moment, i no, tampoc no se pot innovar molt. Però sí, ja la tens una mica més controlada i ja roda bastant tota sola, a part de que s'ajuda de la cooperativa bàsica, de la cooperativa agrícola. Veiem ja bastant d'ambient i encara queda molta de fira bona, sí. I veiem molt d'ambient ja. Mm. I molt d'estaranger. Molt. La veritat és que vam posar, vam adelantar una miqueta l'horari i, bueno, perquè s'hi anava muntant tranquil·lament i el gruix apareixerà a partir de les 6, però el que dèiem, els estrangers sobretot i molta gent de fora ja ha vengut de prest per veure-ho i anava gent com se munta una fira i anar passant sobre baixa per aquí, que és idea. Margalida, ja que tenim avui amb nosaltres, parlarem de qualque cosa que no té relació directa amb aquesta fira. Tu, com a regidora de promoció econòmica, hem parlat amb tu, amb la Bellesa, amb la Coloma, quan eres regidora de la regidoria que tu dus, del gran teixit industrial que hi ha a Porreres, per ser un poble relativament petit. Tu saps que Canal 4 ha estat gravant un programa aquí per recollir aquest teixit comercial. Sí, clar. Sí, estic ben assabentada, sí. I doncs ja podem fer sabre tota la gent que m'ho miri, especialment la gent de Porreres que ho sàpiga, que aquest programa s'emetrà dia 28 d'aquest mes, dia 28 de juny, que és dimecres, a les 10 del vespre. Podrem veure una molt àmplia representació d'aquest teixit industrial de Porreres. Molt bé. Com bé deies, hi ha moltíssima indústria i moltes fàbriques i moltes empreses que fan que Porreres sigui un poble molt viu, amb aspecte comercial i industrial, i s'ha de promocionar i donar a conèixer per la gent que encara no ho desconeix. I aquest programa pot servir molt bé per tot això. Efectivament. Com voldrem, serà dimecres, dia 28 de juny, a les 10 del vespre. Però bé, ara hem de continuar amb el que avui tenim aquí, que és la Fira Supercoc. Margalida, moltíssimes gràcies i enhorabona. Moltes gràcies i bona fira a tots. Anem a veure en Carme del racó porrerenc, amb què mos diu.
Hola, Carme. Hola, Carme. En què se dedica el racó Porrerenc? Perquè bueno, no se dediquen al seu barcoc, no? No. Nosaltres, com que ens dedicàvem a la sobrassada, i a bé, a l'embotit mallorquí, el que passa és que, clar, la sobrassada tota la vida en el barcoc sempre ha estat... Casa bé? Beníssim. Casa, però que no se divorcia, o sigui, que queda ben casada. I de part també hem fet una confitureta avui, una mermeladeta de barcoc, perquè puguin provar la diferència. Per exemple, als estrangers els agrada molt la confitura en la sobrassada, més que la sobrassada tota sola. I és una manera pues, que puguin provar el que és la pues, combinació i el bé que, pues, que, en aquest moment, pues, sí, pues, que casa. I, bueno, i com que, clar, nosaltres fem embotit, però pues, perquè vegin, pues, això. És una tot aquest embotit que teniu aquí, el fa i volta. Sí, nosaltres tots embotit, es fet nostre i... Sí, perquè això és fuet, no és bo? Sí, aquest és fuet, sí, fem la sobrassada blanca, salsitxon, escamot, també la sobrassada de diferent tamany i, bueno, això és pràcticament el que nosaltres fem, l'especialitat nostra. I, bueno, i clar, supos, Carme, que sí? Evidentment avui un dia, com la fira del barcoc, claro, havíeu de tenir la presència. De tenir la presència de del barcoc. I ara, de fet, havien duit d'altres que eren més de l'altra classe, vull dir, i clar, són els primers que s'han anat, i ara mos queden aquest parell, perquè nosaltres, clar, el que anàvem és que s'enduguessin en la sobrassada del barcoc, és per això que és el nostre propòsit d'avui venir, però bueno, la gent que triï el que vulgui, que per això estem aquí. Teniu moviment en aquest poble. Sí, en aquest poble, a veure, a Porreres, a la gent li agrada venir quan diuen Porreres, tenim fama de fer-ho bo. Sí, no, a més, abans ho hem comentat amb la Marialí de Palerm, sí, que veiem molta gent de Porreres, sí, gent d'aquí, però sí, també molt d'estranger. De gent de fora, sí, sobretot perquè hi ha bastant d'alemans i bastant de... Que el nostre producte mallorquí als alemans els agrada bastant. Els anglès no tant, però jo veig que l'alemany sí que li agrada molt el nostre. I, bueno, i ja que continuï. Això mateix, i que no mos fallin. Gràcies, Carme, i bona fira. Gràcies. Adéu, si voleu provar res, ja us ho veu. Ja us tastarem. Vinga. Cada any en el recinte de la Caixa sempre és habitual trobar-hi qualque exposició relacionada amb el barcoc. En guany m'ho han trobat una campanera, la Trinitat Jaume, que m'ho dirà exactament sí, què fa. Tu aquesta exposició l'has preparada a posta, bueno, per aquesta fira, no? Bueno, jo vaig consultar a la regió de Cultura si feien una exposició de una col·lectiva de coses relacionades amb el barcoc, una trobada de pintors de coses del barcoc, un concurs, i va dir que no feien res. Dic, si jo preparo coses d'un barcoc, on el fiquem? Diu, hombre, col·labora amb la cooperativa, que sempre serà més vistós i tal i qual. I dic, que va sortir. I anem a veure. Tenim de tot amb el barcoc. Fins i tot això, aquesta placa de Forespan, sí, que no ho pareix. Tot està relacionat amb el barcoc. Ben, compta-me qualque detallet. Llavors, flor d'un barcoc, més flor d'un barcoc, el barcoquets que són llavors, més obercoc que són llavors, més flor d'obercoc i les papeones que suposo que valen per els obercocs. I el curiós és que tot és material reciclat, perquè, per exemple, aquesta papeona, sí, què és això? És del crani de les llotonguines. És una espina del cap de la tonyina. Estan formats per uns, no són verosos, són cartílets, però són molt, molt, molt guapos. La transparència són com unes copinyes precioses. I se m'ocorre fer coses d'ells. I això, per exemple, també són més ossos o què és això? No, això és escata. Escata d'en Fos. Escata d'en Fos. Sí. Ah, i una cosa molt important. Mira, aquesta diu, la figuera de Moro. La figuera de Moro és la base és aquesta regida tan guapa de la figuera de Moro, que pareix una randa. Sí. És aquesta. L'empleo moltíssim com a base de les coses que faig. Tu, a més d'art, també recicles, eh? Tot. Tot el que puc. Anem a veure. I què més tens? Què més tens? Perquè això és un poquet de... És el meu passatemps. Sí. És molt agradable de fer, t'ho passes molt bé fent això. Però el que fa de bon de veres és la pintura.
i aquí, evidentment, has pintat catsetes, caixes, portes... Sí. Però això són els tres, diguéssim, el cicle de Zubercoc. Quan és una promesa que és la flor, quan és la plenitud, que és per aquesta persiana que qualcú ha regalat a la lota un brot d'Ubercoc madur, els primers Ubercocs, i el profit de Zubercoc, que són les conserves Zubercoc. Fins i tot fet a una porta que pareix el rebost. Que pareix el rebost. Ah. Hi ha una receta que és molt simpàtica d'una veïnada que tenia jo per Manacor. Aquesta que veia mare? Cèlebre, molt cèlebre, sí. Que tindria de 140 anys, te creguis. Madò Puig. Madò Puig. I és molt simpàtic, així com escrivia. I de la Trinitat, en altres dos... Procurar que fos, sí? Més o menys. En altres l'únic que podem fer és donar-te la nora bona, perquè és una feina que s'ha de destacar i val la pena venir a veure-la. Vaig, ho faig amb molt de gust, m'agrada molt fer-ho, m'ho part molt bé. Els problemes són que se passen els anys i que a vegades tot m'acosta més. No fer-ho, muntar-ho. Ai, Trinitat, fiat, això són... Però això són tots. Però l'alternativa no m'agrada gens, així que més val fer anys. No, val més fer anys, oh? Però... però ve un moment que ara dic, qui m'ajuda a traginar tot això? A on ho duc? Què faig? Perquè si fa coses, de fer dins una casa, te'n van a tot li sent. Va, ara no el tenim en pantalla, però hem vist el teu fill per aquí, o sigui, qualcú t'ha ajudat. Sí, eh? Sí, m'ajuden, clar que sí, i som per allà, o sigui, que tots estem. I de la Trinitat, el que dèiem, enhorabona. Gràcies.